Tomàs. Soc de la tribu dels Fogarons, del grup de resistència Utagmica. Hem interceptat un missatge d'en Walter Melon, el nostre rei. Escolteu-lo amb atenció. Creiem que us vol dir alguna cosa. Suena. Vale. Benvolguts, espurnes. Us he estat observant i he vist que voleu ser Fogarons, oi? Doncs no podeu ser. I us preguntareu el per què. Tot és molt fàcil, perquè abans heu d'assistir a la meva coronació, el dia 2 de juliol. I preguntareu, què hem de portar a la coronació? Doncs haureu de portar unes màscares, ja que celebrarem el gran ball de màscares a la meva coronació. No us ho podeu perdre. Seré el rei absolut del poble dels Fogarons i vosaltres no hi podreu fer res per evitar-ho. Prepareu-vos pel meu regnat. Fins aviat. Ostres, la coronació serà el moment perfecte per desfer-nos d'aquest malvat rei. Feu-vos les màscares i ens podrem infiltrar a la coronació per tal d'enderrocar-lo. Molt bona sort!